Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Encetem el mes de juny, avui és dimarts dia 1, i comencem l'informatiu fent un recompte als casos de Covid-19 a la nostra localitat. Segons les dades facilitades per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública a dia d'avui, Sueca compta amb un sol cas positiu actiu per Covid-19. Veurem també imatges de dissabte, quan va tindre lloc el primer dels actes fallers en obert de la temporada. Es tracta del lliurament dels bunyols d'or i brillants amb fulles de llorer atorgats per la Junta Central Fallera de València, així com el lliurament de les espigues d'or que atorga la Junta Local. Els contarem també que Creu Roja Sueca ha començat ja a treballar en diferents projectes a la ciutat. Comptant amb la col·laboració de l'Ajuntament i amb el finançament de l'entitat SAP Agricultores de la Vega, l'ONG ha engegat un nou projecte de neteja i conscienciació per a evitar l'impacte de residus en l'entorn natural de l'Albufera. I acabarem avui parlant-los de la nova programació que formarà part de la graella de Sueca Televisió des d'aquesta setmana. Comencem. Segons les dades que ha fet públiques la Conselleria de Sanitat, amb data de 30 de maig, Sueca ha rebaixat les xifres d'infectats de l'anterior recompte. Actualment hi ha només un positiu per Covid-19 detectat en els darrers 14 dies. La incidència acumulada per PCR positius per 100.000 habitants en els darrers 14 dies ha baixat substancialment fins als 3,63, segons la mateixa conselleria. A la Ribera es redueixen també els contagis. Actualment hi ha 23 casos actius i la incidència passa de 11,97 a 8,88. A nivell autonòmic, la incidència segueix en 39 casos i és la més baixa de tot l'Estat. Una altra bona notícia és que no hem de lamentar noves defuncions atribuïbles a casos de Covid-19 a Sueca. El recompte de víctimes acumulades en el total de la pandèmia es manté en 39 des del mes de març. Quant al ritme de vacunacions, al País Valencià ja s'han subministrat 2.665.032 vacunes i ja són 904.088 els valencians i valencianes completament immunitzats contra el virus. Això representa gairebé un 18% de la població total. Els fem memòria del telèfon gratuït habilitat per la Conselleria per atendre qualsevol consulta relacionada amb la vacunació i atenció mèdica per Covid-19. Els fem memòria del telèfon gratuït habilitat per la Conselleria per atendre qualsevol consulta relacionada amb la vacunació i atenció mèdica per Covid-19. 900-300-555. Recorden també que des de la Conselleria es demana actualitzar les nostres dades de contacte per tal que els professionals sanitaris puguen accedir a nosaltres per informar-nos sobre el procés de vacunació. I insistim, per evitar l'augment dels contagis cal seguir esforçant-nos amb les mesures de prevenció bàsiques: higiene de mans, neteja regular de superfícies, guardar la distància, ventilar els espais amb freqüència i portar ben posada la mascareta. Dissabte a la vesprada, en un entorn completament nou a causa de les restriccions sanitàries vigents, el pati de les escoles Cervantes va ser l'escenari escollit per al lliurament dels bunyols d'or i brillants amb fulles de llorer, màxima distinció que atorga la Junta Central Fallera de València. Al mateix temps es van entregar també les espigues d'or, distinció que concedeix la Junta Local Fallera de Sueca als fallers majors de 60 anys que tinguin una trajectòria com a fallers consolidats. A més, la Junta Local va concedir també l'espiga d'or honorífica a dos col·lectius en reconeixement a la seva tasca en pro de les falles de Sueca. La primera va estar concedida als professionals sanitaris i altres col·lectius de personal que presten els seus serveis en l'àrea de salut de la Ribera.
La fallera major de Sueca, Alicia Falcó, que també pertany a aquest col·lectiu, va entregar l'Espiga d'Or en representació de l'Hospital de la Ribera al director mèdic de primària, el doctor José Manuel Soler, i al director d'infermeria, Javier Teodoro, i en representació del Centre de Salut Integrat de Sueca, al coordinador mèdic, el doctor José Alfredo Franco, i al coordinador d'infermeria, José Rivera. L'altre col·lectiu guardonat va ser el format per les tres societats musicals de la ciutat: la Unió Musical de Sueca, l'Ateneu Musical de Sueca i l'Agrupació Musical del Perelló, les quals van rebre el seu guardó de mans dels seus presidents, Guillermo Colechá, Juan Mauro i Sofía Gómez, respectivament. L'Ajuntament de Sueca va recolzar com cada any aquest acte que en circumstàncies normals s'hauria celebrat el passat mes de febrer. La xaranga Lololó va ser l'encarregada d'amenitzar en directe l'acte acompanyant la pujada a l'escenari de les persones nominades, així com amb la interpretació dels pasdobles més coneguts. La festa va concloure amb un castell de focs artificials i amb l'himne regional. Creu Roja Espanyola ha engegat recentment un nou projecte de neteja i conscienciació per a evitar l'impacte de residus en l'entorn natural de l'Albufera i que compta amb el finançament de l'entitat SAV Agricultores de la Vega. A la nostra localitat, aquesta iniciativa es portarà a terme a través del voluntariat de la nova seu de Creu Roja Sueca. Creu Roja a nivell mediambiental és una entitat prou reconeguda a nivell nacional i sobretot a nivell de la província de València, però és de veres que moltes vegades la imatge que se té de Creu Roja és que és una entitat molt social i sobretot molt sociosanitària i se perd de vista un poquet que també fem, toquem tots els pals, toquem tots els àmbits. I a nivell mediambiental, així en Sueca, en tàndem en l'Ajuntament, com ha comentat Carmen, la idea és encetar un projecte que ja hem encetat aquesta setmana de neteja dels humedals que n'hi ha, tant com ha comentat ella, en la muntanya dels Sants, els Ullals de Valdoví i en un munt d'humedals que són un poc més xicotets i que no són tan coneguts,
I a partir d'ahí fer un pilotatge en aquest projecte, a veure com funciona i en la dinamització del voluntariat que participa en aquest projecte anirà encetant altres iniciatives i altres projectes de neteja mediambiental i de sensibilització mediambiental per a aconseguir pues, que Creu Roja en Sueca pugui plegar a totes les activitats mediambientals que puguen eixir. L'Ajuntament, a través de la Regidoria de Medi Ambient, s'ha oferit a col·laborar amb la iniciativa amb la finalitat de reforçar i recolzar el voluntariat, donada la gran sensibilitat que es necessita al voltant dels problemes mediambientals. Així ho ha assenyalat la regidora de Medi Ambient, Carmen Pérez. Coneguerem la part mediambiental de la Creu Roja quan ens convidaren a participar en la campanya que estan fent de la replegada de plàstics en l'Albufera. Ens van donar una alegria molt gran. Immediatament es quedaran per telèfon i començarem a quedar en ells perquè volen col·laborar en moltes altres coses i en altres punts del nostre territori, de Sueca. Tenim molts humedals per a mirar i per a estar pendent d'ells, no sols els ullals de Valdoví i la muntanyeta dels Sants i la Sud, sinó que estan els ullals que n'hi ha al costat de la muntanyeta i després n'hi ha uns abans d'arribar, que crec que es diuen els ullals del Ràfol, que també s'han de mantindre i s'han de cuidar i això per nosaltres era també molt important. Hi ha una altra zona que tenim, per exemple, en la part de baix de la Sud, que anem a llevar totes les canyes i anem a reforestar també allí. I entonces, clar, ells tenen el voluntariat, que és importantíssim, i nosaltres tenim les ganes i l'ajuda que es poden prestar o que es podem donar en tot el que ells ens demanen. I llavors penso que hi ha un tàndem molt bo, Creu Roja, Ajuntament de Sueca, que n'hi ha que reforçar-lo en tots els nivells, no només en el social, que és una pata molt gran del poble, sinó també a nivell mediambiental. Per nosaltres això també serà un aire molt, molt important, una alenar. I molt contenta de la col·laboració que anem a tindre, molt, molt. Sota el lema Per una Albufera sense plàstics, el voluntariat de Creu Roja i de SAP realitzarà eixides regulars durant els pròxims mesos amb la finalitat de realitzar neteges, detectar focus d'acumulació de residus i sensibilitzar la ciutadania, així com fomentar bones pràctiques ambientals entre els col·lectius que desenvolupen la seva activitat al Parc Natural de l'Albufera. A aquestes activitats ve una tècnica mediambiental, que és la que dinamitza un poquet el voluntariat i forma el voluntariat, perquè és de veres que si sols anàrem els voluntaris no aconseguiríem netejar tant perquè no coneixem la zona. Aleshores, primer que res, fem un mapeo del lloc per a identificar quins són els punts més negres, que se diuen que és on està més la brutícia, i a partir d'ahir, a partir d'aquest mapeo, se va distribuint el voluntariat de persones i van fent la neteja. Este dimecres en concret se van recollir 277 quilos de plàstics i d'altres residus, sobretot de plàstics. Les eixides es realitzaran de manera regular durant els pròxims 10 mesos, a excepció del mes d'agost. En total s'han previst 18 eixides en les quals es realitzarà un seguiment de les zones més afectades per l'acumulació de residus a l'entorn de l'Albufera, entre elles la muntanyeta dels Sants, l'Ullal de Valdoví i l'Ullal dels Sants. En principi, per anar, se ha de ser voluntari de Creu Roja, però bueno, jo animo que totes les persones que estiguin interessades en fer aquest tipus d'activitats mediambientals o altre tipus d'activitats de caràcter solidari i de caràcter social s'arrimen així a la sede de Creu Roja, que està en el carrer Verd número 24, per a conèixer-nos un poquet de com és, perquè sobretot el procés d'incorporació del voluntariat a la nostra entitat és superàgil, superràpid i no requereix de ningú tipus de compromís, simplement que el voluntariat siga implicat i que tinga voluntat d'ajudar. El Parc Natural de l'Albufera acumula residus generats en la seva conca hidrogràfica que desemboquen en aquest entorn. La majoria d'aquests envasos són de plàstic, causant un greu problema per a la biodiversitat. D'aquesta manera, Creu Roja amplia la seva contribució per a protegir aquest espai natural amb gran varietat d'hàbitats que permeten l'existència de diversitat d'espècies de fauna i flora. Aquestes neteges en els humedals se van a fer cada vora 15 dies, 3 setmanes, també en funció un poc del context sanitari, esperem que tot continuï com està fins ara, i la temporalitat prevista és fins a febrer de 2022. ¿Vale? Però bueno, sempre estem en companyia de l'Ajuntament, estem parlant per a ampliar no només el ràtio d'intervenció i aplegar a més humedals, sinó que tingui una duració molt més llarga. A més, Creu Roja Sueca ha començat també a treballar ja en els seus primers projectes socials a la ciutat.
També tenim un projecte molt bonic que estem fent ara també, que és el d'Enredate, que és tinguent l'atenció i preocupar-nos per la gent major, vulnerable, que estigui soles. Llavors mantenim un contacte amb ells. Es toquen per telèfon, es preguntem si necessiten qualsevol cosa i després també tenen un contacte en l'exterior. I sobretot també és un contacte humà, de directe. I n'hi ha també després una exposició que segurament el farà Lluís, després vos ho explicarà, que és el tècnic i és el director de l'Assemblea dels GMG de Suca, que es diu Deja que el Mediterrani te cuide. I és una exposició molt bonic. I després també el de la loteria, que també és molt important per a nosaltres, perquè és on la Creu Roja rebé tot el que són els mitjans econòmics que després desenvolupem en altres activitats. Tenim altres projectes, però de moment a poc, piano a piano, com diguem nosaltres. També des de Creu Roja es portarà a terme un projecte de vigilància per a la prevenció d'incendis forestals a la Devesa Albufera durant els mesos d'estiu. Els últims dies de maig les temperatures han quedat més altes i hem vist les platges plenes, però ara toca fer un parèntesi i seguir l'evolució de l'oratge de les pròximes hores, perquè avui toca patir per les tronades que cap a mitjan matí començaran a descarregar en punts de l'interior i acabaran afectant bona part del territori. Les temperatures mínimes no han patit grans canvis i les màximes tendiran a baixar, sobretot al nord i per l'interior. Durant la nit i la matinada encara cal esperar ruixats al nord, però demà escamparà la nuvolositat quedant un dia clar, assolellat i amb bona visibilitat. Les temperatures nocturnes quedaran més fresques i les diurnes no patiran canvis. Dijous tindrem més núvols a la costa, on pot arribar a caure alguna gota. Les previsions donen pluja tant per a divendres com per a dissabte. Un embossament d'aire fred avançarà des de l'oest de la península, inestabilitzant l'atmosfera durant 48 hores. Tot indica que divendres la nuvolositat anirà en augment amb el pas de les hores i que serà de vesprada quan cal esperar les pluges més intenses i generals. Dissabte els núvols cobriran el cel deixant ruixats i tronades que localment descarregaran amb intensitat moderada o forta. A partir d'aquesta setmana podran veure nous continguts a Sueca Televisió, amb diferents temàtiques que engloben àrees com l'esport, les festes, la cultura, el medi ambient o l'agricultura. Es posen en marxa nous programes on els protagonistes són els diferents col·lectius i associacions de la ciutat. 100% Esports torna a la graella amb l'actualitat esportiva de la ciutat, amb entrevistes amb els clubs esportius, cròniques esportives i encontres amb els i les esportistes de Sueca. El podran veure tots els dimarts després de l'informatiu. Animalets com tu serà un programa protagonitzat per les dues protectores de Sueca, Refugi Els Àngels i Proansu. En aquest espai donarem veu a les seues demandes i necessitats per col·laborar amb la seua tasca desinteressada amb els animals perduts, abandonats o ferits als que donen refugi. També farem d'altaveu de les activitats que programen amb els animals per tal que arriben al major nombre de persones possible. Terra Teua serà un espai que donarà cabuda a iniciatives medioambientals relacionades amb la nostra ciutat i el seu entorn natural, així com també amb temes d'agricultura que interessen al col·lectiu agrari i a la ciutadania en general. I divendres continuarem mantenint l'espai d'agenda cultural i d'oci, avançant-los les propostes del cap de setmana a la nostra ciutat. Abans d'acomiadar-nos, els recordem que la donació de sang del mes de juny tindrà lloc demà, dimecres, dia 2, de 5 a 8 i mitja al Casal Jove. Per a donar sang, recorden que han de tindre entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilograms i no acudir en dejú. I ara sí, acabem així. Els esperem de nou demà, dimecres. Ara, a continuació, els deixem amb el programa 100% Esports. Que passen molt bona vesprada. Adeu.